tothom. Avui farem l'exercici número 30. Ho tenim aquí dalt. Ens diu que és d'orientació. Què vol dir? Que jo aniré dient, per exemple, en el triangle de dalt hi fem una casa. Jo aniré donant unes indicacions i vosaltres haurem d'anar dibuixant o escrivint segons les indicacions que us vagi donant. En el triangle que correspongui. Aquest exercici, com posa, ens serveix per treballar l'orientació. Comencem, agafem tothom un bolígraf o un llapis i la fitxa i anirem per començar. Primer de tot, en el triangle central escrivim el nom d'un país que comenci per la lletra R. Un país que comenci per la lletra R. Deixem una mica d'espai perquè pot ser que haguem de dibuixar-hi una o escriure una o dues coses. Un país, no una ciutat. Algun país per aquí a Europa que tinguem a prop. Jo hi he posat, per exemple, Romania. Hi podíem posar Rússia, República Txeca. En poden sortir molts. Que no haguem posat Roma, que Roma és una ciutat. Romania. Continuem. Ara, en el triangle de l'esquerra, escrivim un nom de dona que comenci per la lletra N. Un nom de dona que comenci per la lletra N. A l'esquerra. Ens surten, podem posar Neus, Natàlia, Núria, Nuri, ens surten molts. Aquí a l'esquerra, jo he posat Neus. Molt bé. Anem pel següent. Triangle superior, el triangle que tenim a dalt, escrivim una capital d'Europa, o sigui, una ciutat, qualsevol ciutat. En el triangle de dalt. Ho tenim? Jo he posat Barcelona, però podíem posar qualsevol ciutat. Roma, París, Madrid, la que volguéssim, Berlín, Londres. Continuem. Ara, en el triangle que tenim a la dreta, dibuixem una pilota de bàsquet. Fem una rodona i li fem aquelles ratlles que té la pilota. Més o menys. Ho hem fet a la dreta, una pilota de bàsquet. Anem per al següent. Triangle superior, o sigui, el triangle que tenim a dalt, que hi hem escrit la ciutat, escrivim una paraula que tingui 3 vocals. Una paraula amb 3 vocals. I tant pot ser en català com en castellà. Ens ha sortit, per exemple, triangle, i tenim la lletra I, la lletra A
i la lletra E. I podem posar ratolí. I tenim la A, la O i la I. En van sortint? Continuem, doncs. Ara, el triangle de l'esquerra, escrivim el nom d'una fruita que de dintre sigui de color verd. Una fruita de color verd a l'esquerra. Ho tenim? Jo, per exemple, hi he posat el kiwi. Però podríem posar un avocat. Podríem posar molts. Vale. Ara, triangle inferior. El triangle que tenim a baix, hem de dibuixar-hi un trofeu, una copa. Veure com aniran aquests trofeus. Ens surten bé. Us ensenyaré el meu. És aquest d'aquí, aquesta copa d'aquí. Ens hem anat en sortint, doncs anem per al següent. Hem d'escriure en el triangle del centre, el triangle del mig, el segle actual que estem en sigles romanes. Quin segle estem? El segle XXI amb sigles romanes. Segle XXI seria X pal. Seria així. X i un pal. Segle XXI. Anem per al següent. En el triangle inferior, el triangle que tenim a baix, escrivim el nom d'un arbre. Pot ser qualsevol. El primer que us passi pel cap. Jo hi he posat, per exemple, molt curt, un pi. Podem posar-hi un avet, un pollancre, un cirerer, el que vulgueu, un roure. Següent. El triangle que tenim al costat dret, hem d'escriure un nom d'home que tingui 6 lletres. Un nom d'home de 6 lletres. Ens en surten. Jo hi he posat, per exemple, Gerard, que acaba amb la lletra D. I podíem posar també Marcel, alguns que ens vagin sortint. Sobretot que tingui 6 lletres. Continuem. Ara, en el triangle superior, el triangle que tenim a dalt, dibuixem, en el triangle que tenim a dalt, dibuixem a una persona que estigui somrient. Amb la cara i fem els 2 ulls, que somrigui. Tenim més o menys una persona somrient. Jo he fet
aquest d'aquí. Però si volíem podíem posar només una cara. Com han anat sortint aquests dibuixos? Està tothom alegre? Ara, el triangle que tenim al costat dret, hem de dibuixar-hi una flor. Costat dret, una flor. Amb els seus pètals. La meva flor. Han sortit bé aquestes flors? Ara, en el triangle central, escriviu el vostre nom. El meu és llarg, Ha anat sortint, triangle del mig, aquí he escrit Meritxell. Següent. En el triangle de l'esquerra heu d'escriure el contrari de la paraula calor. El contrari de la paraula calor. El contrari de la paraula calor és fred. Acabat amb D. Fred. Ara, triangle inferior. El triangle que tenim a baix, escrivim el nom d'un color que acabi amb la lletra A. Un color que acabi amb la lletra A. Jo, per exemple, hi he posat el color lila. I podríem posar el color rosa, fúcsia, que acabessin amb la lletra A. I fins aquí ja tenim a tots els triangles 3 coses escrites o dibuixades. Ara farem un repàs dels deures que s'han de fer aquesta setmana. Per començar, tenim aquest exercici. Que és per parar-hi atenció. I ens diu que hi ha els números entre el 20 i el 99, però que en falten 7. Heu d'anar comptant de 20 fins a 99 i els 7 números que no trobeu s'han d'escriure a les caselles d'aquí sota. Següent. Aquest és per treballar el llenguatge. Tenim aquest seguit de lletres que les hem d'ordenar per formar 4 noves paraules, utilitzant totes les lletres. A dalt veureu que hi teniu un exemple de com s'ha de fer. Aquest serveix per treballar el càlcul. Una persona té uns diners i ha anat a comprar. I vol comprar de tal manera que no li sobri ni li falti cap cèntim. Heu de triar els objectes fins a arribar a 85. La persona es vol gastar 85 euros i vosaltres heu de triar quines peces de roba pot triar per arribar a 85. Ni més ni menys. Amb aquest treballem també el llenguatge. I hem de posar
40 paraules que comencin amb ES i acabin amb la lletra A. Tenim un exemple que és estira. I per acabar, tenim aquest de raonament. Hem d'anar resseguint els números de manera que ens vagi sortint un dibuix. Buscareu on està el número 1 i del número 1 fem línia fins al 2 i del 2 fins al 3 i del 3 fins al 4 i així successivament fins que us surti un dibuix. I com sempre, sabeu que teniu els grups de WhatsApp i els nostres números per enviar-nos qualsevol dubte que tingueu. Si podeu, deixeu-nos un comentari en el vídeo per saber que l'heu vist i que us ha servit. També us podeu subscriure al nostre canal per estar al tanto dels vídeos que anem penjant. Esperem veure's molt aviat. Una abraçada a tothom. Adeu!